El Pessic, un conte de Montserrat Roig, narrat per Marina Formoso. El marit és un alt executiu d'una multinacional i ell ha escampat els orígens com una mosca vironera. S'ha proposat guanyar més diners que el marit. Una empresa dificilíssima si tenim en compte el que guanyen certs marits, però a fe que ho aconseguirà. Des del punt de vista físic, ha fet un canvi substancial. Era la nena més dolça de la meva classe, al col·legi de monges. Tenia unes galtones de pa de ral, uns cabells daurats que embadalien les professores, uns llavis de maduixa i una pell de sucre candi. Una fastigosa figureta de pàgines viscudes, atenta als desigs de la madre de torn. Amb el somriure ensucrat, reproduïa amb exactitud les imatges del nostre manual de urbanidad. Allò de «Cómo debe comportarse la niña bien educada». Tova com un braç de gitano, melosa com un filet de pobre. La seien al meu costat perquè, segons les monges, havia de col·laborar en la meva redempció. I, de manera clandestina, em clavava uns petitíssims pessics de verge inconscient però ufana que em feien cridar enmig del rosari. Jo castigada i ella regalimant llapòlies a la Mare de Déu. I heus aquí que me la trobo del tot canviada. Prima com un clau, el cabell de color panotxa i amb unes arracades que li freguen les espatlles com els batalls d'una campana. Dur rellotges japonesos, joies dissenyades per un italià famosíssim i exhala un perfum que produiria basques a una peixatera. M'ha recordat, negligent i altiva, i, tot seguit, m'ha explicat els seus èxits com si ho expliqués a la cambrera d'un bar del Terne. Ha muntat una empresa d'assessoria d'imatge. Vesteix 2 o 3 presentadores de televisió, les quals cada vegada duen un plomall més alt damunt la testa i unes arracades cada vegada més grosses. M'ha parlat de lissings com aquell qui et dona una recepta de cuina. Els seus amants, que no en té, són els sponsors i els dissenyadors. Contribueix a l'espionatge industrial com qui es fa la manicura i té 2 o 3 esclaves que treballen per a ella perquè no els queda més remei. Les esclaves, em diu, són dones abandonades pel marit i sense capacitat professional reconeguda. Adora els ordinadors, els vídeos, els iots i les targetes de crèdit. Detesta el sexe, les begudes alcohòliques, els malalts de la sida, els seus fills i el seu marit. M'ha fet saber que és riquíssima de la manera que t'ho fan saber avui dia. És a dir, que no dorm, que treballa 14 hores al dia i que no fa vacances perquè aquest és un plaer dels qui són baixos de sostre. Amaneix el diàleg amb anglicismes mal col·locats i, quan parla de Nova York, t'omple la cara de capellans. Tot d'una, se m'ha posat filosòfica i, amb la vulgaritat dels nous entesos, m'ha dit que, avui dia, qui no fa diners és perquè no vol. M'ha semblat tan tòpica que no he sabut què dir-li. Només he estirat el braç i li he demanat que em pessigués. M'ha mirat amb perplexitat. Li ho he hagut de demanar 3 vegades. En acabat m'ha fet un pessic petit, minúscul, i, mentre observava com la pell esdevenia ben rogenca, li he dit «Estic contenta perquè no has canviat pas».